Bé, avui és el darrer ple, avui diem adeu a un mandat ple de moments molt difícils com la pandèmia, també molt, molt bonics com la creació de noves eines a la ciutat, i jo em vull adreçar en nom del Partit Socialista de Viladecans a totes aquelles persones que ens veuen als plens, que veuen la pantalla quan estan al metge, que van a un equipament i llegeixen el que estem dient, i els agraeixo moltíssim aquest seguiment del que passa a la nostra ciutat de Viladecans. Avui acabem un mandat que ha sigut difícil. Ha estat marcat per la pandèmia i per moments crítics en els quals creiem que totes les forces del consistori hem sigut capaces de sumar i remar en el mateix sentit. Però també és veritat que ha sigut un mandat en el qual no hi han hagut grans obres de govern en el sentit de beneficiar la vida de la ciutadania. Per això creiem que Viladecans necessita un canvi i a partir del 28 de maig és possible gràcies a vosaltres. Hoy, celebrado el último pleno de este mandato, me gustaría decir a los vecinos que es un honor defender sus intereses desde aquí. Que el Grupo Municipal de Ciutadans ha trabajado con responsabilidad y coherencia. Que vamos a seguir escuchando a los vecinos y haciendo municipalismo, pisando los barrios y con su confianza, a partir de mayo, seguiremos haciéndolo. Gracias. Hoy ha sido el último pleno de esta legislatura, legislatura que ha estado marcada por la pandemia. Se ha demostrado que los servicios públicos hay que fortalecerlos y no gestionarlos por empresas privadas, sino directamente desde el ayuntamiento, cosa que con el modelo de ciudad del PSC actualmente no es posible. Me gustaría acabar agradeciendo a todos los técnicos y técnicas del ayuntamiento y a todos los trabajadores en general por hacernos tan fácil el trabajo institucional. Muchas gracias. El d'abril és l'últim ple d'un mandat marcat per la pandèmia i que ens ha deixat ferides a totes i a tots. Tot i així, hem treballat d'en valent per al mes de maig deixar un Viladecans molt millor del que el vam trobar. Vull agrair a les entitats i als veïns el seu suport i als treballadors de l'Ajuntament la seva feina, perquè sense ells hagués estat impossible ni millorar la vida de la gent ni de la nostra ciutat.